A finals d'estiu són moltes les persones que han guanyat 2 o 3 quilos per la despreocupació i els mals hàbits alimentaris que suposen les vacances. Aquests quilos de més poden generar malalties cardiovasculars, però mantenir el pes durant l'estiu no suposa que no puguem fer alguna excepció, sempre i quan es faci amb consciència. La gastronomia del nostre país ens ofereix moltes possibilitats i sopant fora de casa també podem escollir plats saludables. No passa res si hi ha unes patates braves, no passa res si hi ha uns calamars fets a la romana, però que a la mateixa taula també hi hagi altres plats, com poden ser una amanida ben fresca o escollir un gazpacho, que no cal que sigui de tomàquet, pot ser per exemple de cogombra, pot ser de maduixes, pot ser de pastanaga, ara hi ha molta varietat gastronòmica per escollir. Opcions hi ha moltíssimes. El que sí que hem de tindre és una miqueta de força de voluntat de tindre una gran varietat i consumir, prioritzar aquells aliments que són d'origen vegetal. Amb les altes temperatures necessitem hidratar-nos amb més freqüència. Des del sector sanitari es recomana el consum d'aigua fresca per acompanyar tots els àpats, però tendim a consumir gelats, begudes ensucrades i begudes alcohòliques. Si, per exemple, parlem d'altres begudes, de refrescos, de begudes alcohòliques, la recomanació que donem és evitar-les. Aquestes begudes tenen un elevat contingut en calories buides. Això què significa, calories buides? Que no porten nutrients. Per tant, el que hem de fer és evitar-les, disminuir al màxim el seu consum. Sense entrar en quantes puc consumir a la setmana. La resposta és com menys millor. Potenciar el consum de productes de la dieta mediterrània és ideal per seguir un bon patró nutricional. La compra de verdures, hortalisses i fruites fresques pot ajudar a prevenir malalties cardiovasculars o diabetes.